3-1, el Real Madrid s'emportava el primer clàssic del curs fent ús de la seva famosa pegada. Amb un Barça sense idees i massa tou a les àrees, a la primera meitat els blancs avançaven mitjançant Karim Benzema i Fede Valverde als minuts 12 i 35 respectivament. A la represa i amb l'entrada d'Ansu, Ferran i Gavi des de la banqueta, els blaugranes milloraven i aconseguien retallar distàncies al 83 gràcies a Ferran Torres. Però malauradament, un penal assenyalat pel VAR d'Eric García Rodrigo, que el davanter brasiler transformava en el 3-1 definitiu, frenava qualsevol intent de remuntada del Barça. Partit massa gris i derrota molt dolorosa per l'equip d'un Xavi que davant els mitjans tornava a fer referència a les errades puntuals i afegia que els han de servir per aprendre. Madurar a base de castanyes. Al final, la castanya que ens vam emportar l'altre dia contra l'Inter, contra el Bayern, el Milan, avui, al final són errors nostres puntuals, que moments que no controlem el partit, que no es fa el que s'ha de fer. El primer gol s'ha de fer una falta. I en el segon és comunicació de que l'Eric la pentina si està sol al Koundé. Vull dir, al final són errors nostres que paguem molt car. I en aquest nivell, Madrid, Bayern, Inter, està tot molt igualat i no aprofitem els nostres moments. I també hem de ser més efectius. Generem 3-4 ocasions molt clares i no les aprofitem. Evidentment hem de jugar molt millor, però també aprofitar els nostres moments quan no estàs tan fi. Sí, això, no? Bon dia. Bon dia, Xavi. Com anem? Bueno, és veritat que vam tindre moltes errades, potser una mica despistes, allò, però bueno, hem de servir, tot això ha de servir per aprendre, no? Com diu el president, que n'aprenguin, no? Pues hem d'aprendre nosaltres, no? I així la xavineta tirarà, no? Nil, assenyalats Busquets, perquè no fa la falta com l'ha de fer, no? Allò, una falta mitges a Toni Kroos, que quan està encara allò caient li posa la pilota en profunditat a Vinícius, i Eric amb la falta de comunicació amb Koundé, que també et diré, sí, si l'avisen per darrere, doncs potser no toca aquella pilota que acaba convertint-se pràcticament en una assistència. Aquests tres són els que assenyala Xavi o els que comenta Xavi, perquè ell diu que no vol assenyalar ningú, els que comenta Xavi en aquestes jugades, però per mi Sergi Roberto, el després en Vinícius, també li treu les pegatines. Retratado. Que es diu. Retratado. Sí. I algun jugador més del Barça, el d'Eric en el penal és superinnocent. I Xavi què? Doncs bé, el tècnic blaugrana també va insistir en que ell és el màxim responsable d'aquest vaixell. No, yo no apunto a los jugadores, yo soy el máximo responsable. Esto no va a pasar nunca en la vida. No, nunca en la vida va a pasar que yo apunto a los jugadores. Pero yo explico lo que nos ha pasado. Si yo estoy en el barco capitaneando esto, no, para nada. Es un error mío también de no transmitir, a lo mejor de no poner más énfasis en lo que tenemos que hacer, pero que no son errores. Si hablamos de lo que ha pasado, pues son errores puntuales. Errores de concepto del juego, de madurar, de competir mejor, pero es fútbol. El fútbol es un juego de errores y lo decimos siempre, que hay que minimizarlos. Hoy no lo hemos hecho. El Madrid los minimiza y maximiza su potencial, que es muchísimo, ¿no? Aprovecha sus momentos y por eso es un grandísimo equipo. Por eso lleva años ganando con esta base de equipo títulos. Al final nosotros estamos empezando, es un equipo en construcción, pero tenemos que madurar para conseguir competir a este nivel. Y es eso, sí, son errores que marchan, ¿no? Errores que fallan, ¿no? Y cosas que passen, ¿no? Que marquen, que maten. Que marquen un partido i, bueno, nosaltres el que hem de fer és aprendre molt d'això i aprofitar les nostres ocasions. Queda tocat, Xavi? És el segon dia consecutiu que s'ha d'assenyalar ell. Per tant, ja comença a quedar tocat. Jo crec que sí, Jo crec que ahir Xavi novament també és un dels assenyalats en aquesta desfeta al Santiago Bernabéu. Tot i això, i tot i el moment tan complicat que viu l'equip, el propi Xavi va dir en roda de premsa que encara confia en poder guanyar títols a final de curs. Sí, nosaltres des de dins ho tenim molt clar. És un any que de moment estem en construcció, és un any per aconseguir títols, per lluitar pels títols i que intentarem estar lluitant pels títols, però evidentment és el mes d'octubre, vens a Madrid, perds, no fas un gran partit, però ja et dic, jo em quedo que la dinàmica és dolenta i que l'hem de canviar ja. I quins títols podem aixecar? No sé, jo crec que és perquè després no se'l pugui acusar d'oportunista, però pensar en títols després de la setmana que hem tingut, tant amb l'Inter i el Madrid, em sembla utòpic.
Bueno, però s'ha de creure, no? Només són 3 punts a la Lliga, per exemple. Sí, però la sensació que tu estàs donant, o la gran avantatge que parlàvem del Barça a principi de temporada, era que tenia una gran plantilla, que si tenia lesions no notaria, perquè totes les posicions estaven doblades, bla, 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 bla. I ara estem veient que si ens treus de l'11 titular, de l'11 tipus, falta Koundé, falta Araujo, i alguna peça més, l'equip es desfà. Però no és poc, no? Vull dir que realment l'excusa, entre cometes, també hi és. Però també era l'argument de dir, no, tenim equip de sobre, plantilla de sobre, molt profunda, no passa res quan vinguin lesions. Doncs sí que ha passat. Doncs i tant que ha passat i de quina manera. En fi, una de les notes positives del partit, però, va ser el retorn de Jules Koundé, que va jugar més als 90 minuts. El francès també demanava a l'afició que confiï en l'equip, tot i la setmana tan complicada que han viscut amb les ensopegades contra l'Inter i el Real Madrid. Tengo plena confianza, la afición también le pido confianza, que fue una semana difícil donde se nos escapa cosas importantes, especialmente también en la Champions quizá, pero hay que confiar. Tengo mucha confianza en el equipo, creo que estábamos jugando bien, igual hoy hemos jugado bien también, pero nos ha faltado alguna cosa, seguimos segundo con 3 puntos detrás y queda mucha temporada. Doncs sí, aquesta és la part positiva, que queda molta temporada i el retorn de Jules Koundé, que per mi va ser dels millors. Notícia capital. Si no el mejor, ¿eh? Sí, uno de ellos. I que vagi a jugar els 90 minuts. Sí, perquè en teoria arribava forçant, justet. No sé si podrà seguir jugant als 90 ja aquest dijous, després el cap de setmana, etc. Ve un calendari que fa molta pujada. I a banda de Koundé, alguna altra nota positiva del Clàssic? El gol de Ferran, que torna a marcar en Clàssic, no va estar malament del tot Ferran. Ansu Fati, sobretot quan surt, revoluciona el partit. I jo et diria que Valde, també. I Gavi. Sí, i Gavi quan surt. Llàstima de la targeta groga, que sempre... Això... Però crec que l'equip ahir necessitava caràcter, no? I al final era bé, on estarà el límit? I va sortir picat. Van sortir amb ganes d'anem palmant 2-0 i ho volem aixecar. No n'hem parlat, però el partit tampoc va estar absent de polèmiques. Hi va haver-hi, doncs, possibles penals a l'àrea del Barça que no es van xiular. Un penal assenyalat pel VAR d'Eric García Rodrigo, que va acabar decantant la balança quan les imatges ens han ensenyat que hi havia fora de joc previ del brasiler. Les que ens ensenyen a la tele tracen malament la línia, agafen el peu de Rodrigo com a referència, però havien d'haver agafat el genoll, i el genoll sí que estaven fora de joc. Bé, doncs amb tot, i en l'acte arbitral va quadrar-hi constància també que la Porta, bon dia, Jan, va baixar als vestidors per demanar explicacions de manera reiterada al col·legiat José María Sánchez Martínez. Què li va dir? Li va dir, home, Tete, què ha passat amb aquest penal, tio? És que, escolta, posa't ulleres, nen. T'hem posat al bar. Hi ha un fora de joc previ, collons. I a més, això és un penaltito que normalment això no es pita, Tete. O no? Bueno... Ens va treure tota la il·lusió. Perquè anaven a remuntar. Per mi és penal. Si no hi ha fora de joc. Però com hi havia fora de joc, no és penal. Clar, i a més és un penaltito. I després el que li fan a Lewandowski, Carvajal a Lewandowski... Per mi no és penal. Per tu no és penal. No. Xoquen allà amb el poquet a contacte. Jo et diré que es pot xiular, perquè al final... Clar, aquest no es senyala, no? Hi ha poc contacte. Però hi ha. Però n'hi ha. I a aquesta velocitat, qualsevol desequilibri acaba sent decisiu. No ho sé. També et dic que no podem agafar el discurs. No, crec que no podem excusar-nos en... De fet, quan marca Ferran, no sé si et va passar a tu mateix, Marc, però confiava zero que empatés el Barça. Jo tenia l'esperança, sí, tenia aquella esperança de dir, bueno, alguna més en tindràs d'aquí al final, però bé, de seguida va arribar també el gol de penal de Rodrigo i aleshores ja sí que... Tururut, violes! Bueno, tranquils, culers, que remuntarem. Bueno, que ara prenguin. Ja t'ho diré si... Que ara prenguin. Si remuntarem o no d'aquí a final de curs. En el capítol de dades, per cert, tampoc podem passar per alt que des de la sortida d'Ernesto Valverde el Madrid ha guanyat 6 dels 7 clàssics oficials que s'han disputat i, d'altra banda, que la ratxa d'imbatibilitat de Ter Stegen s'aturava en 635 minuts, convertint-se en el 5è millor registre de la història del Barça per darrere de Miguel Reina, Claudio Bravo per partida doble i Víctor Valdés. I atenció, aquesta dada és demolidora. Dels 34 entrenadors que han dirigit el Barça en més de 50 partits, Xavi, amb 28 victòries, 6 empats i 11 derrotes, és el 10è amb pitjor rendiment. Un tècnic del Barça no tenia uns números tan pobres des de feia 20 anys, amb Charlie Reixac. Koeman tenia millors registres, per exemple. Ara, per no ser tan avantatgistes, et diré que
la majoria d'ells tenia Leo Messi a l'equip. Sí, I et això soluciona crec els que partits. també és un fet... De fet, sí. aquestes ratxes dels porters que comentes, Marc, són ratxes de porters que guanyaven la Lliga, que el Barça guanyava la Lliga amb molta solvència, amb molta solvència. I aquesta ratxa de Ter Stegen acaba anant segon al Lliga. No, que sí. I això precisament és perquè a dalt no ets contundent, perquè ets massa fluix a darrere. De fet, ahir encaixes el triple de gols dels que portaves en 8 jornades. Exacte. I ahir al Bernabéu, càntics de Xavi, quédate. Sí. Tot torna, per si de cas, per si de cas algú, doncs, allò després se'n volen recordar a final de curs d'aquests càntics, també benvingut serà. I amb tot, i després del clàssic, el Real Madrid torna a situar-se líder en solitari amb 25 punts, 3 més que el Barça, que tornarà a jugar ja dijous a l'Spotify Camp Nou contra el Villarreal. I si fos madridista, jo avui estaria molt emprenyat amb els meus. El Real Madrid va desaprofitar una oportunitat d'or per tornar-nos al 0-4 de l'any passat. Van anar a mig gas, i tot i així en van tenir prou. El Barça va ser un equip sense ànima, sense idees i sense futbol. Els de Xavi, novament, van tornar a divagar sense rumb pel camp i van demostrar una feblesa a les àrees intolerable i impròpia per un equip que aspira a títols. És vergonyós. El Barça està en una dinàmica negativa de la que no en sap sortir. Per aquest motiu crec que a Xavi també se li ha d'exigir que faci una sacsejada per canviar el xip. Podem parlar del VAR i de les decisions arbitrals, però el problema va molt més enllà. No és un fet puntual, tenim un greu problema futbolístic. Insisteixo, estem en un moment crític i ara toca prendre decisions radicals. Piqué, Busquets, Sergi, Roberto i Jordi Alba no poden tenir més continuïtat. Si no arriben als títols, que almenys es construeixi un projecte de futur on cap d'ells hi tindrà cabuda. Xavi faria bé de començar a prescindir de les vaques sagrades i buscar sang nova per provar coses diferents. Foc nou i comencem de zero. Si no, les mirades també apuntaran a la banqueta i per molt estimat que sigui Xavi, també es convertirà en una víctima de la voràgina blaugrana. S'està acabant el crèdit en el moment més complicat. La ronda. Un minut passa d'un 6:45, moment ara també de repassar la pregunta del dia. Y esta es la pregunta del día. Doncs després d'una setmana negra nefasta pel Futbol Club Barcelona, quina ensopegada us ha fet més mal? 1, Contra l'Inter? 2, Contra el Real Madrid. Nil, com tenim les votacions? Doncs molt i molt decantades a favor del Inter, el 77%. El 77% del vot dels rondaires, per tant el 23% es queda només amb el Madrid. Bé, doncs fa més mal la derrota contra l'Inter, jo també ho crec, però vaja, o l'empat contra l'Inter, que et deixa a les portes de l'Europa League, no de manera matemàtica, però sí de manera virtual. A més, també vam fer feina ahir mentre miraven el partit i vam estar indagant i llegint què es deia a les xarxes socials. Hem fet una compilació d'alguns dels tuits que hem destacat. Les xarxes, amb el Nil A Alemany. veure, va. Edu Polo, por ejemplo, deia: los que ya piden la cabeza de Xavi deben ser los mismos que se querían cargar a Cruyff en el 89, a Rijkaard en diciembre de 2003, o los que decían que era un error haber apostado por Guardiola tras perder en Soria y empatar con el Racing porque no tenía experiencia. Bé, se'ls ha donat una mica més de crèdit, o se li ha donat una mica més de crèdit a Xavi que a la resta, Molta també us paciencia. diré. Futbolero, si Xavi no logra levantar este equipo, ojalá que sí, hay que ir con todo a por Guardiola. Es el único que puede volver a poner al Barça en lo más alto. Siempre ha dicho que no volvería como entrenador, pero hay que convencerlos. Sumia és gratis. Ansu Fati y Ferran Torres hicieron en 20 minutos más que Rafinha y Dembélé de titulares, comenta el culé GT. Alberto Ortega, que diu: Eric García representa uno de los mayores problemas que tiene el central moderno. Es muy bueno con la pelota, pero sin ella es un déficit competitivo. No tiene apenas fundamentos defensivos de élite y cualquier delantero con cara y ojos se lo hace pasar muy, pero que muy mal. Més enllà de l'errada puntual d'Eric Garcia, que no és que el defensi, però que jo sàpiga encara no té ulls al clatell, si no l'avisen, aquella pilota evidentment l'ha de tocar, però més enllà d'això va veure Eric Garcia fora de lloc. El partit d'Eric Garcia és perfecte, menys en els 2 gols. Claro.
Aquest és el problema. Sí, no. Que cada error que fa costa un gol perquè són decisius, perquè està a la posició de central. Dius del penal i del... El penal i l'altre que I a la es que queden els dos toca... enfonsats. Sí, correcte. Bé, Sí. què més? Doctor Fútbol, acabem amb dos tuits seus, que diu: la sensación es de que Xavi tiene programados los cambios para contentar a todos y no hay una lectura de lo que estás necesitando durante el partido. Home, no, això A no, mi em sembla això també avantatgista, però això vaja... No, això no ho faig jo, sí, jo no. miro les necessitats de l'equip i llavors trec un o un altre, saps? Vale? Vale. Y una entrada de Doctor Fútbol: acaban de enfocar a Lunin después de 1 hora de partido y no fue por una ocasión clara siquiera. Jo també ho pensava, això, dic, home, tenies aquí a Lunin i avui pràcticament podria haver jugat al Real Madrid sense porter, perquè no se'l va exigir gens ni mica. Portades, va, també, repassem-les. Les portades, amb el Nil Alemany. Marca muy superior, la fotografia per Valverde abraçat amb Karim Benzema, els mateixos protagonistes a l'as, Karim Benzema i Valverde. Aquí manda el Madrid. Aquí. Mundo Deportivo, doloroso, amb un impacte sobre Jules Koundé i Tchouaméni, i l'Esport, portada completament en negre, sin alma, titulava. I acabem amb l'Esportiu, que diu buido, un Bé. Barça trist, insegur, inofensiu.